Arran de l'Ebre, parada 5, riu Ebre. En arribar aquella nit a Tortosa, Dolors no va passar per casa. No se'n sentia capaç. Carregada amb la maleta i tot, va enfilar cap al riu i va entrar a l'aigua des de la llenca de terra on hi havia entrat abans de marxar a Tolosa. Volia tornar a sentir la terra d'aquell riu entre els dits dels peus, potser per assegurar-se que realment només li quedava una solució, o potser només per ser-ne més conscient de la solució que li quedava. Quan va tocar la terra de la llera del riu amb els dits dels peus, va notar una sensació terrible de buidor i es va adonar que fins aquell moment alguna cosa dins d'ella encara havia estat esperant una altra resposta. De l'aigua, potser. El riu, però, no li ensenyava cap altre camí i, malgrat això, s'hi va estar una bona estona, com si al capdavall fos només la mandra, allò que li impedís de marxar. Sort que li quedava la literatura, encara que en aquells moments no li va semblar més que un salvavides inestable i incert. Antoni Espuny pare, a la seva butaca de la vora del riu, va mirar tot el dia com l'aigua s'anava platejant i li va dir a l'Ebre: «Vell amic, com m'he de veure, que ens poden dir i escopir a la cara cada dia, encara avui, si volen, que van ser ells qui van guanyar la guerra. Sort de tu, sort». Entrant cap al carrer de la Sang, Lola va agrair l'olor fresca del riu i li va proposar a Gemma d'anar-lo a visitar. Gemma va fer que sí entusiasmada i les dues van començar a cantar La manta al coll per espantar el vent que els feia tan difícil poder caminar. Quan van arribar al costat de l'Ebre, Lola va donar-li les gràcies al riu per continuar avançant immutable, fent veure que no sentia les penes i les alegries de les persones, i li va prometre que ella substituiria Antoni Espuny i li faria companyia. «Ara, no te'n mogues mai d'aquí», va afegir, mig amenaçant-lo amb l'índex i mossegant-se el llavi inferior amb les dents. «Lola, l'Ebre és el riu més gran del món?» I tant que sí, és el més gran. És el més gran i el que més històries podria explicar. «Els rius parlen, Lola? I expliquen històries?» I tant, i n'escolten d'històries. Només cal molt de silenci perquè l'Ebre et parle. «I a tu el riu què t'explica, Lola?» A mi em parla dels dies que vam passar junts durant la guerra, quan l'havíem de creuar, més amunt d'aquí, en silenci, a la nit. Em diu que eren altres temps, té raó. És que els rius són molt savis, no ho oblides mai. Els rius saben més coses que les persones. Va tancar la llibreria i va decidir que marxaria a París tan aviat com fos possible. Però va agafar el cotxe de son pare i va enfilar riu amunt. Va anar seguint el rastre de les pintades que, com declaracions d'amor a l'Ebre, n'exigien la presència imperturbable, com una pertència al nou govern, encara que fos contrari al transvasament. Per si de cas, per demostrar que ningú no havia baixat la guàrdia, i les va agrair. «Lo riu no, que no me'l prenguen», va pensar, sense adonar-se que s'estava declarant, ella també, aquell riu que potser, només potser, no s'havia atrevit a estimar, i de sobte va entendre perquè mai no havia pogut sentir la veu. Va parar el cotxe en un terreny sense asfaltar que hi havia al costat d'un revolt de la carretera. La vista sobre l'assut era magnífica des d'on es trobava. En aquell moment va sentir una necessitat incontenible de tocar l'Ebre i va baixar arran d'aigua per mullar-hi els dits. Primer només els de les mans, però no en va tenir prou. Es va descalçar pausadament, com si assaborís amb tot detall el moment previ a aquell contacte amb l'aigua que tant desitjava. Va entrar al riu des d'una llenca de terra que feia un petit meandre i de seguida va notar la terra entre els dits dels seus peus. Una sensació de calma absoluta la va envair. I va notar que l'aigua la cridava. Va avançar una mica més riu endins. La tranquil·litat s'havia fet més... intensa. Com si, de sobte, algú hagués obert tots els llums d'una habitació fosca. Escenari d'un malson febrós. Gemma, La terra, l'aigua, la mare del riu. sentia com l'Ebre li parlava, com Lola li havia dit, esforçant-se per ensenyar-li el seu llenguatge, com un pare pacient.
de la planta dels peus, va començar a sortir unes arrels que creixien molt ràpidament. I s'enfonsaven, més del que ell hagués pogut enfonsar-se mai, en la terra que sempre havia fet del llit al riu.